Avui vinc a fer un treball de vídeo per explicar un quadre meu, una obra que es titula 11 de setembre. Aquest quadre va ser l'origen de totes les sèries d'obres independentistes que durant el decurs dels últims 10 anys, és a dir, des del 2012 fins a ara 2022, he anat fent sobre la temàtica de les coses que ens han anat succeint aquí a Catalunya. En definitiva, és una versió meva pictòrica dels esdeveniments que tots coneixem, nomenats el procés independentista. Aquesta obra 11 de setembre no és fàcil d'explicar. Requereix un cert guió o una certa il·lustració de la idea pel qual la vaig concebre i és una obra que tècnicament té el seu, però si hem de parlar d'estils és difícilment qualificable. Vaig partir sobre una base abstracta, en una època que jo tenia bastant d'interès en investigar l'abstracció, molt interessant, i llavors va estar temps allà al meu estudi, no me n'acabava de sortir, i al cap d'un temps un bon amic meu em diu que tenia un hueco a la sala que ell estava gestionant les reserves a Reus, la sala La Llotja, i em diu, m'ha fallat un que no pot fer l'exposició al novembre. Què tens ganes de fer alguna cosa? Que tens alguna cosa? Dic, bueno, miraré a veure què fem. Tant de bo que en aquell moment, aquell 11 de setembre del 2012, va haver una de les grans manifestacions que ja ANC i Òmnium estaven convocant, i jo vaig anar amb ma filla a Passeig de Gràcia. Passeig de Gràcia, Aragó, exactament. I hi havia tantíssima gent que amb el fill gran que havia quedat jo i treballava 4 cantonades més amunt, no va poder arribar on érem nosaltres. Lo important, o més important per a mi, eren moltíssimes pancartes que hi havia que li deien al president Mas, defineix-te per aquí o per allí. Aquell joc que fins en aquell moment Convergència anava jugant de fer la viu-viu, quedaven tots, se li estava acabant. La gent li estava dient, has de dir què vols i sabrem a qui hem de votar. El president Mas va fer cas. Se'n va anar a Madrid, va parlar amb Rajoy no li va fer puto caso, parlant malament, i llavors va convocar unes eleccions. És a dir, tot això va passar quan jo ja li havia dit al meu amic, vale, al novembre farem alguna cosa. Llavors vaig començar a discorrir com fer alguna cosa en relació a tot el que ens estava passant a Catalunya. I aquesta alguna cosa va ser agafar aquell quadre que tenia una cosa abstracta allà, vaig investigar certs moments claus de la història de Catalunya i vaig intentar fer una composició que hauria de suggerir des de l'època antiquíssima, ancestral, l'edat mitjana, després la Renaixença, fins a arribar, diguéssim, ara, tot un ventall de grafismes, en realitat, que ens havien d'indicar com ha anat la nostra història. Després de fet, i que em va agradar molt, aquell quadre me'n vaig adonar que necessitava explicació. I llavors, sempre que l'he exposat, aquest quadre va acompanyat d'un display on, marcats en una sèrie de lletres, baix hi ha un text que dona a entendre la meva idea de què volia dir en cada una d'aquelles parts o seqüències del quadre. I això és el que ara aquí anirem a fer en vídeo, és a dir, jo intercalaré imatges per aquí a la pantalla, trossos sencers d'imatges del quadre i trossets concrets on anirem explicant el circuit d'història que aquest quadre, diguéssim,
he volgut explicar i vull donar a entendre. Este quadre, 11 de setembre, torno a repetir, per a mi és el més important de les 90 obres que he fet aquests 10 anys de temàtica independentista. Avui, a l'exposició de Tarragona al Port Tarragona, som i serem, aquesta serà, com sempre, una de les més importants protagonistes. Bé, aquí baix, la part esquerra del quadre, com veieu, hi ha una taca negra o quasi negra, i d'aquí parteix tota l'obra. El diagrama explicatiu la tinc marcada amb una F, F de fosc. És l'època fosca de Catalunya, òbviament d'Europa. Després que ha marxat l'imperi romà, s'ha desmembrat l'imperi romà, hi ha uns pocs i no pocs segles on a Europa hi ha molt de caos, s'ha tornat a una incultura molt gran, enfermetats, desigualtats socials, tot el que ens puguem imaginar. Aquesta part és l'època fosca, no de Catalunya, de la humanitat europea. Seguim. Aquí baix, a la part mitja baixa, trobem l'edat mitjana, com a tota Europa, importantíssima. En el cas nostre de Catalunya, en l'època del gòtic, Barcelona s'ha convertit en una grandíssima ciutat, en una capital. El sistema feudal, aquí nosaltres el tema principesc estava centrat en els contes, en els diferents condes que hi havia a Catalunya, especialment el conte de Barcelona. Llavors es va configurant, a partir de 1200, una cosa així, es van configurant les Corts catalanes, posteriorment el Consell de Cent, és a dir, una sèrie d'organismes propis d'aquí que, quan Catalunya esdevindrà part del Regne d'Aragó com a conseqüència del casament arreglat per Ramiro el Monge entre sa filla Petronila i Ramon Berenguer IV, que era un fotimer d'anys més gran que la noia, quan arriba la xica a edat de poder ser mare, ja estaven casats, em sembla que ja faran la vida normal de matrimoni i tenen un fill. D'este fill, l'altre, a la quarta generació tindrem a Jaume I el Conqueridor, el besnet de Petronila, i, si no m'equivoco, i del Ramon Berenguer IV. Llavors, tota aquesta època, Catalunya floreix moltíssim, inclús dins del sistema que són aquestes dates que aquí al quadre van pujant fins a arribar al 1359, en època de Pere III, quan hi ha definitivament Diputació General, la combinació de... continuen en el seu poder les Corts i el Consell de Cent, i Diputació General ja la comencen a anomenar els documents Generalitat de Catalunya. Tot aquest tros de quadre, com veieu, és l'evolució paral·lela a la resta d'Europa que ha tingut Catalunya, però en aquest cas en una sèrie d'organismes propis en quant a una legislació, un sistema polític basat en el pactisme. El poder absolut, i és com a tot arreu, però en unes limitacions. Això és la Catalunya de l'edat mitjana. Aquí, a part esquerra, pel mig, concloent la línia que ha portat l'edat mitjana, ja ens plantem al segle XV i succeeix un fet importantíssim a la nostra història, que és el casament. Catalunya està integrada dins del Regne d'Aragó. El casament de Ferran II el Catòlic en Isabel de Castilla, els anomenats en les Espanyes los Reyes Catòlicos. Molt bé. Una sèrie de matrimonis d'estat, molts d'ells en elevadíssima consanguinitat, porten
que en el principi del XVIII, serà el 1700 i poc, doncs hi ha a tot Espanya, Catalunya en aquest cas ha de seguir el que està passant, problemes successoris, quan mor no em recordo quin rei, que no, Carlos no sé què, que no, potser segon, no sé, que no va tindre fills, no? I això ens porta que finalment serà rei d'Espanya Felip V, el primer Borbó que agafa la corona espanyola. Este senyor, com tots sabem, doncs, bueno, va decretar una cosa que es deien decrets de nova planta en català, decretos de nova planta. Bé, aquell senyor ens va prohibir tot, l'idioma, els nostres sistemes de les Corts catalanes, tot això, fora tot. És el que s'anomena la desfeta. És un raconet de quadre, petitó, molt important de Catalunya. En quant a la part gràfica d'esta zona medieval, si us adoneu, pujant així, hi ha unes ratlles horitzontals que estan fetes en una tècnica mig pintura, mig gravat, està fet en tècnica de monotip, d'un color marronós, ja tenim un fons grogós, això és zona agrícola, s'està treballant al camp. Catalunya, com la majoria de països de l'entorn europeu, té una agricultura que va pujant, ja està funcionant. Llavors ens arribem a aquesta espiral vermella, aquí, també a la zona esquerra. Això és el nostre sol de la Mediterrània, és el sol que ha il·luminat tota aquesta agricultura, tota aquesta part de l'època nostra on l'economia estava basada bàsicament en que la gent pugui menjar i viure. I a partir d'aquí, ara aquí dalt ja trobarem la part que ens portarà a la Renaixença. Efectivament, la Renaixença és, sens dubte, un dels moments més importants de la nostra història. Estem al final del XIX i a punt de tocar el segle XX. Catalunya, especialment Barcelona, s'ha convertit en una gran metròpoli europea, un centre cultural i econòmic de primer ordre. Catalunya és molt industrialitzada, i llavors hi ha també, paral·lelament, la conscienciació d'escriure en català. La llengua no s'ha perdut mai, malgrat els esforços del Borbó, no s'ha perdut mai la llengua, però sí s'havia perdut l'ús escrit. Aquells moltíssims documents de Jaume I que escrits en català, malgrat que els hi pese als que són de més allà de la franja, s'havia perdut el català. I llavors, d'una manera o altra, és molt important. Hi ha la conscienciació, llibres, literatura, poemes, publicacions de l'ús del català escrit. Succeeix un fet important, que és la redacció del Memorial de Greuges, i ja quan arribarem a 1901 se produeix el primer 11 de setembre. Bé, com heu vist, hem partit d'una època fosca i el colorido, seria en castellà l'acoloriment del quadre, ha anat pujant fins a uns colors agradables i clars. Tenim aquí, a la part central, un element, que és una sageta, aquesta fletxa, que arranca, curiosament, a l'època on he ficat en lletra escrita el grafisme de la desfeta, és a dir, quan el Borbó ens prohibeix tot, i ens porta als moments actuals ja, diríem
al final del segle XX. I aquí dalt hi ha unes espasetes. Què volen dir aquestes espasetes? Són les espases de Damocles, són aquelles espases que sempre tenim dalt del cap, els catalans, que si et mous una miqueta massa, ai, que m'he punxat. És a dir, tot aquest recorregut de Catalunya s'ha fet sempre sota la repressió. Notareu que en aquesta franja central alta, dalt de la gran sageta, hi ha un buit d'algo que no he sapigut com explicar quan vaig fer el quadre i encara ara si hi penso ni sé ni vull. És l'època franquista. L'època franquista en quant a Catalunya, si parlem de Catalunya i catalanisme, és una cosa que més val no parlar-ne, per tant no sé com explicar-la, per tant no hi és. Seguim. La sageta ens porta a l'època moderna, actual, més, entre parèntesis, contemporània. Ens porta a la democràcia. S'autoritza, finalment, l'any 1976, fer novament les manifestacions de l'11 de setembre. L'any següent, 1977, hi ha una gran manifestació, l'eslògan de la qual ha sigut conegut per tothom i famosíssim, llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. És a dir, aquella gran manifestació anava a demanar que es tornés a considerar, es tornés a reimplantar l'estatut d'autonomia que Catalunya havia tingut en èpoques de la República, i potser una miqueta abans i tot. Bé, les dates que hi ha aquí són ja de les diferents manifestacions de l'època que tots coneixem ja com a molt propera i viscuda molt personalment, la majoria de catalans que tenim aquest sentiment de terra. 2010 va ser la manifestació Som una nació, nosaltres decidim. Aquesta manifestació de 2010 per a mi va ser la primera manifestació on jo vaig assistir de la meva vida. Estava veient a la tele la convocatòria que hi havia després de que a Madrid els del PP havien retallat i tombat, com van voler, el nou estatut, i es convocava una grossa. Tenia jo els fills llavors a Barcelona, visquen allà i els truco, uns no podien, l'altre no hi era, i la xiqueta sí que va estar animada a acompanyar-me. Em vaig agafar el cotxe de Reus, me'n vaig allà on ells vivien, vaig aparcar el cotxe per allà al barri, vam anar en metro, vam baixar a la parada de metro que hi ha a Passeig de Gràcia tocant els 5 d'Oros i vam sortir, hi havia una quantitat de gent infernal. Si haguéssim tardat 10 minuts més, i això que estic comentant era almenys hora i mitja abans de la convocatòria, si haguéssim tardat un quart d'hora més, no sortim. Després a Madrid poden dir que no hi havia gent. Estava a petar de gent allò, Aquella manifestació crec que és molt important, això està aquí al quadre també, perquè en aquell moment hi havia moltes forces polítiques, socialistes inclosos, enfadats perquè es havia retallat aquell estatut que es havia aprovat al Parlament de Catalunya i que a més l'havien votat i es havia refrendat. Per mi és la primera gran manifestació de totes les que després vindran que han donat motiu de que jo hagi anat fent quadres de diferents manifestacions. 2012 és la manifestació que abans he anomenat, que jo estava allà amb els meus xiquets, Catalunya, nou estat d'Europa. És la manifestació on finalment el president Mas va entendre que la línia de pactar en Madrid no seria mai suficient i que es havia de fer alguna cosa més. I aquí s'acaba el quadre. No perquè no hagin passat més coses, és perquè este quadre jo el vaig pintar el 2012. A partir d'aquí
hi ha la resta de quadres que componen les exposicions de Som i Serem, que van explicant moltíssimes altres coses de les que ens han anat passant a la gent de Catalunya. I aquí deixarem ja els comentaris del quadre. Només desitjo que us hagi agradat i que no hagi sigut massa pesada tota l'explicació que he intentat fer, i ara em toca anar a fer el muntatge del vídeo. Aquí el que hi ha. Visca la terra, lliure! I demanar-vos disculpes. Este vídeo està gravat. Allí veig la mar, a l'Ametlla de Mar, on tinc la caseta d'estiu, i no tenia res més groc. Ho sento.